El jovent republicà de Tordera va celebrar el cap de setmana el 90è aniversari del partit. L'acte de Tordera es va fer a la plaça d'Octubre en presència, entre d'altres, de l'exconsellera i vicepresidenta primera del Parlament, Alba Vergés, i la portaveu nacional del jovent republicà, Kènia Domènech. Escoltem Vergés, que feia una valoració de l'acte. Doncs estem a això, a la celebració d'aquests 90 anys d'Esquerra Republicana, però també del jovent republicà, en aquesta creació exclusiva que va ser en búsqueda, no?, de drets i llibertats en un moment complex políticament i on veiem que després d'aquests 90 anys també ens hi trobem. També ens hi trobem, també continuem reclamant aquells anhels que tenien en la creació d'Esquerra Republicana, del jovent republicà, en aquell moment les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya. També durant el diumenge es va poder veure una exposició mòbil que repassava la història de l'organització juvenil a tot el país.